El Col·legi Sant Josep vam iniciar el nostre camí fa ja 16 anys, amb un petit però ambiciós projecte que any a any ha anat creixent i ampliant horitzons, formant part del nostre projecte educatiu. Actualment, formem part del programa Escola Més Sostenible. Cada any, la Comissió de Sostenibilitat senta les bases de quins aspectes es poden millorar dins i fora de la nostra escola. Intentem que sigui un projecte participatiu. Alumnes, professors, famílies i entorn del barri treballem per avançar cap a objectius més sostenibles. Creiem en les actuacions i busquem resultats, però considerem que la clau de l'èxit és empoderar l'alumnat i que aquest se n'adoni que aquesta lluita també és seva. Com a escola, som conscients que educar ja de ben petits en el respecte i cura del planeta és essencial per desenvolupar la consciència ecològica. Un exemple d'això és l'hort i la sensibilització de cuidar les plantes com a éssers vius. És important iniciar accions a l'escola, treballar-les, incorporar-les al dia a dia per tal que s'esdevinguin rutines i que arribin a tenir efectes a casa, al barri i a la ciutat.